Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694-491459 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. Els treballadors de l'empresa Doga Metal Parts d'Abrera estan des d'aquest matí en vaga indefinida. Treballadors i direcció porten ja un any i mig intentant negociar un nou conveni que, segons els empleats, és injust i està molt lluny de les seves pretensions laborals. Portem una congelació des de fa 3 anys i ara estem negociant el següent conveni, portem un any i mig negociant i per part de l'empresa no han fet cap moviment, només ens han pujat 0,2 dècimes i les condicions laborals cada vegada són més precàries. La problemàtica es va iniciar fa aproximadament 3 anys, quan treballadors i empreses van signar l'anterior conveni. En aquest document, els empleats van renunciar a alguns drets per tal de mantenir la viabilitat de l'empresa, ja que en aquell temps Doga Metal Parts no passava pel seu millor moment. Ara, segons Rubén Pons, màxim representant sindical de Doga, no tenen més remei que iniciar aquesta vaga indefinida davant el que consideren una actitud immobilista de l'empresa. Són famílies que tenen fills, el que reclamen és poder arribar a final de mes. Sabem que tenim un problema de competitivitat, etc., però també el que volem és arribar a final de mes, perquè portem en congelació des de fa 2-3 anys i no hem tingut cap pujada. I l'única resposta que hem tingut ha sigut una pujada com a màxim de 0,2 dècimes, 0,3, 0, però no tenim una pujada real i efectiva en la negociació. Aquestes reclamacions passen principalment per un augment salarial que garanteixi l'estabilitat dels 85 treballadors afectats directament en aquesta divisió de Doga. Sant Andreu Televisió está, como se dice, al pie de la noticia, a diario. Y yo cada vez que me preguntan cómo me entero de lo que pasa en el pueblo, ¿sabes lo que digo? ¿Qué? Puedes verlo en Facebook o Twitter, pero recuerda, te informa Sant Andreu Televisió. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro, di por Sant Andreu Televisió.